No solo la va acompanyar. Aquest tràiler, pensava que faria l'espoiler com un altre que he vist, i no, aquest no el fa. Segurament recordeu pel·lis com 10.000 quilòmetres, Els dies que vindran. Són dues de les pel·lis, diguéssim, contemporànies a la nostra cinematografia, la catalana, que més ens ha marcat. De fet, el Carles Marquès, Marcel, l'hem entrevistat moltes vegades. Aquelles pel·lis petites, molt íntimes, que ens van fer enamorar de la seva mirada. Doncs ara, en Polvo Serán, ens ha explotat força el cap, com dèiem fa una estona, perquè resulta que aquesta mirada íntima, de converses a cau d'orella i personatges imperfectes, es manté, però s'ha vestit de gala. Amb música de la Maria Arnal, com us dèiem, coreografies de la companyia de la Veronal i, sobretot, sobretot, un cameo de l'escriptor Borja Pagunyà, que encara ric ara, després de veure-la en pantalla. Carles, la primera pregunta és obligada. Què hi fa amb Borja Pagunyà, aquest escriptor, que jo el considerava escriptor de low profile, en una escena de la pel·lícula? Bueno, el Borja i jo som, és un dels meus millors amics, així, més profundament col·laboradors, que llegim, jo em llegeixo tots els seus llibres, he llegit tots els meus guions, és de les persones més primeres amb les que més conto. I a més, ell i l'Aleix Plademunt, que és un amic fotògraf, també, que també treballen, som aquest trio d'amics molt curiós, sempre em demanen d'estar a moltes pel·lis. De fet, apareixen a moltes altres pel·lis. Els dies que vindrà apareixien, però els vaig tallar l'escena. Oh. No. A Tierra Firme surten allà al fons, a Tierra Firme que surten allà els advocats, i sempre em demanen de Carlos, em demanen que han de sortir a les pel·lis sí o sí. Doncs jo, coneixent el Borja una mica, que en Roger i jo el coneixem, tu més que jo, Roger, jo pensava que en Borja hauria dit no hauria sigut proactiu en aquest sentit, que hauria esperat que tu potser li demanessis. No, i a més venen allà a criticar-me i a ficar-se amb mi, no? Venen al set a despotricar, i ell i l'Aleix allà, mira, aquí, no sé què. M'encanta la idea de venir, rotllo, vaig al resta del meu col·lega a boicotejar, com calla-te, pesa. Home, la mirada que fa càmera en Borja Pagunyà en aquesta pel·li, mira, és cap al final de la pel·li, si esteu obligats a mirar-la, si sou seguidors d'aquest escriptor. Expliquem la història. La Clàudia, que és el personatge que interpreta l'Àngela Molina, Molina, oi? Sí. Que sempre li dic Cervantes, però és al revés, Àngela Molina. La Clàudia té una malaltia terminal i vol morir dignament. El seu marit, en Flavio, es vol unir a aquest viatge. Però què passa amb les filles i els fills? Quina és la línia que separa aquesta decisió de la responsabilitat, poso cometes, amb la família? Fins a quin punt aquesta decisió conjunta és egoista, poso cometes. Són debats que suposo que vols plantejar i que us assegurem, oients, saps allò de sortir una pel·li que ja s'han acompanyat perquè hi ha d'haver debat? Aquesta pel·li provocarà debats interminables. A mi m'ha passat amb qui hagueu compartit l'experiència de veure-la. Volies plantejar aquest debat? Sí, en realitat, jo crec que sempre el somni de les nostres pel·lis és intentar trobar un equilibri amb el que plantegem, amb unes situacions, òbviament amb uns personatges, però també uns ritmes, amb un sector que la gent surti del cine i se'n vagi al bar a fer un cafè o a fer una birra i que hi hagi aquell moment. No és com, ostres, com podem cultivar... No, hi ha gent que potser vol fer pel·lícules per apatar la gent i dir que surti del cine. I no, a mi m'agrada fer pel·lícules perquè la gent surti i parli i es comuniqui, no? I crear... Per mi el cinema té un lloc d'espai comú, per això crec que m'agrada molt que és important que la gent vagi al cinema i trobar aquella comunitat. I això passa per intentar buscar aquell equilibri on no jutgis mai cap del que està passant. Sí, no, els cineastes i les cineastes no fem pel·lícules sobre temes, saps? No és una pel·lícula sobre... Òbviament, després, de què va? Pues, no? I els agents de premsa han de vendre, pues, és una pel·lícula musical sobre una tragicomèdia musical sobre l'amor... No va d'això, va de moltes coses, però sobretot treballem molt des de les preguntes, no? De, ostres, quin és el límit entre l'amor i la dependència? Quines són les condicions per l'amor? Aquesta idea que ens pensem que l'amor entre pares i fills sempre és incondicional, quines són les condicions? Perquè potser no és incondicional, no? Clar, tu dius que ho fas des de la pregunta, però clar, és que l'Albert ha fet la pregunta ella a tu, com a presentador. Llavors, jo el que, perquè la gent li quedi clar aquest tema del final de la vida, el tema, el primer que hem obert en aquesta entrevista és això, no? Fins a quin punt una tercera persona pot no jutjar, però arribar a conclusions sobre les decisions d'una altra, ja sigui la mort pròpia, la mort del cònjuge, el saber que deixaràs els fills sense tu, sense el pare. Sí, jo crec que en aquest sentit és com fer una mica calidoscopi, perquè jo no ho tinc clar. O sigui, però sí que em sembla important generar el debat. I és a dir, primer plantejar-nos-ho, perquè si no parlem d'aquestes coses... Primer, un pensar en la mort. Jo crec que ens ha quedat una pel·lícula molt vitalista en aquest sentit. T'ajuda molt a viure molt millor. Sí. Saps? Jo en aquest meu cas jo penso en ella tots els dies de la meva vida des que tinc 7 anys i crec que em considero una persona molt vitalista. I la pel·lícula que transmet una miqueta... No és una pel·lícula sobre el dol, que és un procés molt dur, que és una altra cosa molt complicada. De fet, el dol hi apareix més aviat poc. No hi és, perquè té que veure més amb la separació d'un mateix. Sí. No com confrontes la teva pròpia... El dol ja vindrà després. Exacte. I és molt
absurda, aquest punt. És molt còmic, és molt divertit. Si veieu documentals sobre el tema, que n'hi ha molts, és molt interessant veure el moment on han de decidir quin dia ho faran. I diu, oh, no, ho fan el dijous, no, que volien al cine el dijous, no, el divendres... És que és això! I és absurd, i és ridícul, i és còmic. Clar. I aquest sentiment, aquesta sensació, una mica el que volien transmetre a la pel·li, aquesta estranyesa... Sí. Hi ha un moment també en aquest sentit a la clínica de l'eutanàsia que parlen sobre les pertenences i el protagonista una mica descol·locat, perquè jo des de casa pensava, pues, sí, és igual, ja, les teves pertenences, sí, què vols, però... aquest jersei que portes al bols? No, però fixa't que es treu, la cartera i el mòbil es treu en aquell moment. Sí. No ho hem dit, i s'ha de dir, això no és una tragèdia. Aquesta pel·li té més pinta té més vibes de comèdia que d'una altra cosa. La comèdia s'hi afegeix també... Mira, la pel·li, ja saps que la pel·li més vista a cinemes, a la història del cinema català, és la del Daniel Orden, que és en flames, i podríem trobar-hi alguns punts en comú per allò de veure famílies impossibles, amb diners, davant de problemes amb la vida. En aquest cas, però, no és una família pija com la d'Emma Vilarassau a Casa en Flames, sí que és una família pijeta, però des d'un punt de vista burgès, és la família burgesa del món de l'artisteo, teatre lliure, tal, no sé què. Prou disfuncional, la família, però no serien... No, aquests fills, que són adults, no es quedaran a l'estacada si es queden sense pares. Crec que això, en el cas, jo estava pensant, si aquesta pel·li estigués vista des d'un punt de vista socioeconòmic més baix, classe treballadora, canviaria molt la història totalment. I la mirada, no? Sí, totalment. Òbviament, ja perquè t'ho planteses d'un altre lloc, ja segurament no tens la idea també tampoc de que has vist que a Suïssa això es pot fer. Un senyor de Nou Barris potser no pot anar a morir a Suïssa, no, pagar-s'ho, no? Sí, i òbviament per ser nosaltres era important, però tampoc volíem fer una pel·li sobre pijos en aquest sentit, i el que m'interessa una mica també una família que potser ha tingut diners en un altre moment, però que ara no els té. És veritat que la casa dona aquesta sensació. I també era una gent que, ostres, la gent al teatre al 70 es podia comprar un pis al Becarca la Salut, una casa al Becarca la Salut, que realment valien 4 duros en aquella època, no? Però sí que estava molt pensat de dir, ostres, són gent, i que la filla segurament, bueno, veus, la filla és una filla que té una feina precària, no? Sí. Òbviament no són classe treballadora, però tampoc són rics, són gent que els hi ha anat bé, que ara no els hi va tan bé, i el fill, no?, un immigrant xilè, òbviament, no?, que ressona una mica també el moment de tota aquesta emigració dels 70, dictadures i tal, i un fill que viu a Xile, que segurament a Xile, doncs, tampoc, vull dir... Jo crec que està intentant d'una manera per treure aquestes... O sigui, òbviament necessitàvem una gent que tingués un cert poder adquisitiu, perquè si no la història no tenia sentit. Clar. Però, per altra banda, intentar com poder treure-ho, això. I a mi m'agrada molt les famílies arruïnades. Tinc una predilecció per qüestions familiars, també, d'herència familiar arruïnada, que són moltes. I per moltes bandes, llavors m'hi sento molt identificat. De fet, el dinar, hi ha una escena molt catàrtica d'un dinar, i tu veus, el tràiler apareix, i ara m'hi estava fixant, veus les copes i els plats, són copes i plats que segurament van costar diners en el seu moment, però fa molts anys, no?, que van costar diners. Sí, igualment amb el vestuari d'ella, no?, que sempre amb el Pau Baulí sempre pensàvem, vam mirar molt els dissenyadors dels 90, qui estava de moda als 90, i molts dels vestits i coses que fèiem, ella no es pot comprar ara un vestit de no sé què, però té aquells impoluts, no?, aquella època, llavors pensàvem molt, està tot dibuixat una miqueta per això, per aquella glòria perduda. Quan us hem dit, oients, que hi ha una sorpresa, sobretot si heu seguit la carrera d'en Carles, és que justament, perquè aquesta és una família bohèmia, és una família que ve de l'art, ella és ballarina, coreògrafa, entenc, ella és actriu i és el director. I ell és director. Sí. Hi entren escenes de el que podria semblar realisme màgic, però jo n'he dit realisme poètic, no?, en aquest cas, que hi ha un moment que no sé si ho he acabat d'entendre i no sé si s'ha d'entendre, que quan el personatge protagonista, l'Àngela Molina, connecta... Clar, ella té un problema al cap. Jo no sé com ho expliques, això, no? Però hi ha un moment com de desconnexió o de connexió en què, de sobte, el seu món es posa a ballar, coreografies, sí, no? Sí, sí, sí. Per què li passa això? Sí. Ho vols explicar o no? Perquè jo, ja et dic, ho he trobat com un recurs que no sé molt bé d'on ve, si és d'un deliri, si és que té un tumor al cap, si és que moltes coses. És que no està especificat perfectament, ja. No? Jo crec que està posat... A mi m'agrada molt el musical, òbviament. Als que no els agrada el musical, això no és un musical. El que els agrada sí que és un musical. Podria haver estat... És molt important. Però podria
hauria estat un musical, eh? És que segons com, jo està plantejat com un musical, però no a l'ús que tenim, òbviament, amb la música de la Maria, i està com transformat. Hi ha uns crèdits finals que són un musical que no és un musical, però està muntat com un musical, un inici que no és de musical, però també és una escena... No, o sigui, està jugant amb els codis del gènere, però transformar-los perquè puguin passar inclús desapercebuts, no? Uh-huh. I sí que, o sigui, jo crec que per mi no... O sigui, jo crec que la idea de realisme màgic també és que no aplica aquí, però per molts sentits... Jo parlo, en realitat, d'un ultrarealisme o un realisme augmentat. Perquè si ho pensem, en realitat... M'agrada, sí. Sí, perquè jo crec que hi ha... A mi suposo que és una reacció també que molts et diuen «Ah, però que naturalista que ets!» I jo és com... És que el naturalisme és un còdic, no ens oblidem. És una cosa que parlem amb el Borja, no? Hem agradat treballar molt amb els actors i intentar trobar lo inefable, lo que costa... Què està passant entre aquestes dues persones ara mateix? I com o sigui, aquests misteris que passen. Però clar, és molt... Diguéssim que és un codi. El que ara ens sembla supernatural, d'aquí 20 anys no ens ho semblarà. Yeah. I tenia ganes de pensar això, i la realitat, és molt estranya. Si parles amb qualsevol de... No? Hi ha aquest llibre de Carlo Rovelli que es diu La realidad no es lo que parece, que és un de divulgació científica, i si et poses a mirar que la matèria, en realitat, no és matèria, pot ser matèria o energia, segons com la miris, t'explota el cap. Saps qui ens va dir una cosa similar? El director Juan Cabestany, fetitxe, ens va dir, no, jo l'humor que faig no és humor surrealista. El que passa és que és normalíssim el que mostro les meves pel·lis, per això us sorprèn. El seu cap, sí, bueno, i el nostre. Aquestes coreografies que ens donen el punt d'estranyesa, però que potser la primera escena, clar, és la primeríssima, i ens sorprenen i ens volen al cap, però després t'hi acostumes i ho abraces, a dir-vos que és obra de Marcos Morau, Premi Nacional de Dansa, vull dir que no és qualsevol cosa. I va ja la Lorena Nogal, que és aquest any nou Premi Nacional de Dansa. O sigui, també hi ha l'Anna Hierro, que he vist l'Anna Hierro també, sí, que estimem molt aquesta persona. És la companyia La Veronal, ni més ni menys que La Veronal. Això ens ho has d'explicar, perquè, i acabem amb això, perquè hi ha un moment de la pel·li que s'eleva molt amb bellesa dins d'aquest drama-comèdia que és la pel·lícula, que és el moment d'homenatge al cinema clàssic de Hollywood. És un moment en què la càmera hi ha un fons negre i en què ballen, els cossos s'entrellacen de manera impossible, que ens recorda el Hollywood daurat, sí, no? Sí. I suposo... Mira, ara estem veient en pantalla. Bueno, en realitat, a Broadway. O sigui, tot a Broadway, perdó. Sí, he dit Hollywood, sí. Volia dir Broadway, sí. És això. Has buscat aquesta referència? Sí, jo crec que en aquest sentit, i una mica lligarem el que he preguntat, la pregunta que feies abans, que a mi, més que ser l'interior del personatge, per mi el que m'agrada dels musicals clàssics i de tot el cinema musical és el contrari. El que passa és que l'interior explota, no? És el problema del Lars von Trier, que ens la va cagar, d'alguna manera tots, perquè pensem que anem al dins del cap, i en realitat és el seu cap surt a fora i es contagia al món, no? Yeah. I d'alguna manera, jo crec que a l'hora d'intentar fer un musical era com, ostres, m'agrada molt ser sobretot als inicis del musical, no? Que clar, aquesta gent de sobte s'inventa el cine sonor i què farem amb això? Com farem? I llavors se'n van a Broadway i diuen, ostres, agafem tota aquesta gent i ens l'emportem aquí i comencen a fer aquests musicals. I una mica va ser com, ostres, com tinc a fer un musical? Doncs vaig a les escèniques, que estan passant aquestes coses increïbles ara mateix, i és com, bueno, sí, Veronal, sisplau, de genoll, si podeu. Sí. Bueno, d'aquí 2 anys i mig potser tinc un mes Marcos Morau allà a l'extrem. I ha sigut tot increïble el que fan. O sigui, estic content que puguin veure aquesta gent fer el que fa, perquè és pell de gallina. En fi, les referències són moltíssimes. Apuntàvem Von Trier, apuntàvem l'Antimos... No, no és una referència, és una antireferència. Von Trier és una antireferència, però sí. Però allà està. Inconscientment. Mira, tens 3/4 minut per pensar-te la pregunta per la persona convidada demà, deixar-la gravada ara i marxar, perquè tens una altra entrevista, em diuen. Demà ve una persona que no et diré qui és. Li has de llançar una pregunta. El Roger l'ha dit abans. Sí, però no s'ha assabentat. Ja però nou de Pasqua. No m'he fixat. Quines coses et fan feliç? Perfecte. Pregunta concisa. Que cutré, fill meu. Bonica. No. Que cutré. Com que cutré? No, home, no. No, està bé, posa una altra. No sé. No. Carles Marquès Mercet, ni tocar-lo, veus? Mariona. Jo, Carles, he variat els teus rodatges amb els teus amics de dir-te, cutré, ala, què dices? Flipau. Ja, és molt mala pregunta, és fatal. És que Carles, no sé, la pregunta. Adéu, puc canviar, t'estimem, no, que vagi molt bé. No pots canviar. Fas tard, fas tard. Et fan fora, Adéu, adéu. Va, més música. Adéu, Carles, gràcies i felicitats. Per cert, la pel·li arriba demà. Ah, sí, demà, sisplau, tothom. Ai, no, demà no és divendres. No, demà, el divendres. Demà passat, i és que ens trobaran molt ràpid, vull dir que tenim molt temps. Aneu tots el primer cap de setmana, perquè si no ens fan fora. Carles, marxa ja. Sí, ja, marxa, adéu.